Torni-ho bo, quan vulgui. Sí, gràcies, president. Bon dia a tothom, conseller. Com vostè sap, el sistema educatiu, després del sistema públic de salut, és un dels que més s'ha vist afectat per les conseqüències de l'emergència social i sanitària que estem vivint, especialment arran del tancament dels centres educatius pels efectes que ha generat en el conjunt de la comunitat educativa. Començant pel professorat, que ha hagut d'afrontar una nova realitat i acompanyar els alumnes en la mesura que poden amb els propis mitjans, continuant amb les famílies que estan fent el que poden per treballar, teletreballar i a més acompanyar els seus fills a l'hora de desenvolupar les tasques educatives a distància i especialment l'alumnat. Infants i joves que han perdut l'escola com a element igualador i a més una part dels quals estan totalment desvinculats del sistema educatiu. Conseller, quan l'únic vincle que gastem l'escola o amb el seu tutor és telemàtic i per tant quan el dret a l'educació s'exerceix de manera virtual, combatre la bretxa digital és imprescindible i entenem, segons dades del propi departament, que en aquests moments hi ha 55.000 famílies que bé o no tenen accés a dispositius informàtics o no tenen connexió a internet i que, per tant, no tenen aquest dret a l'educació garantit. Vostè ens ha dit que aquests paquets estan anunciats, arribaran, però a dia d'avui encara no els tenen ni tenim data de quan arribaran. I és la seva responsabilitat garantir aquest dret d'accés. I, per tant, conseller, li volem demanar quin és el capteniment del seu govern sobre els efectes que està causant aquesta situació en l'educació i què pensa fer per pal·liar-los. Gràcies. Gràcies, diputada. Per respondre a la pregunta té la paraula el conseller d'Educació, el senyor Josep Bargalló, quan vulgui. Gràcies, president. Diputada, bé, en primer lloc, aprofito tenir la paraula per reconèixer l'altíssima professionalitat, la tasca, l'esforç i la dedicació del professorat en aquests moments, en condicions que són molt difícils. Estem vivint una crisi sanitària, una crisi econòmica, una crisi social, però també una crisi comunitària. I el Departament d'Educació se sent el responsable màxim d'aquesta crisi comunitària. I en aquesta crisi comunitària són molt important el professorat perquè és una crisi que pateixen les famílies i l'alumnat. Vam tenir aquest dimecres una llarga compareixença, preguntes i respostes a la Comissió d'Educació d'aquesta cambra. I ja vam parlar d'això. La resposta és complexa, perquè en 24 hores vam haver de tancar 5.492 centres educatius, deixar d'atendre a 1.600.000 alumnes i reconduir en la seva tasca 130.000 professors i professores. La resposta ha estat complexa, però crec que, com vam dir a la comissió, les respostes que queden els ofereixo treballar-les conjuntament, tots els grups parlamentaris amb el departament, perquè a una emergència comunitària cal una resposta comuna. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Per repreguntar-te la paraula a la diputada. Sí, conseller, li deia que abordar la bretxa digital és imprescindible, però no és suficient. Cal també reforçar el sistema educatiu perquè partim d'una situació de feblesa. Tenim un sistema infrafinançat amb retallades que no s'han revertit i que han afectat la tasca dels docents i també l'atenció de l'atenció educativa. Tenim també, som de les regions europees amb més segregació escolar i a més tenim un 28% d'infants en situació de pobresa. I per tant, entenem que cal un pla de mesures urgents per compensar aquestes desigualtats socials i educatives que ja existien, però que en aquests moments s'han agreujat i per tant que puguem començar a recuperar el que teníem. Per què no recuperar el programa 1x1, un ordinador amb connexió per cada alumne, la sisena hora als centres públics, l'escola inclusiva, que no s'abaixin les ràtios i, per tant, no tanquem més grups ni més línies, o el foment de l'etapa educativa 0-3, molt castigada i que en aquests moments patirà segurament com mai. Conseller, el pressupost que aprovaran avui amb els comuns és insuficient i, a més, neix caducat. Li demanem que en el marc d'aquesta reconstrucció impulsi un reforçament del sistema educatiu que deixi enrere les retallades i que, a més, permeti afrontar els futurs reptes de l'educació amb més equitat. Nosaltres, si està disposat a fer-ho, l'acompanyarem. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.